Ara, primer de tot, volem agrair a totes les persones que heu vingut avui aquí, moltes gràcies, així com al senyor alcalde, regidors, representants polítics i entitats vàries que es trobeu aquí, per assistir en aquest acte comarcal de les garanties per la democràcia. En el que parlarem sobre el referèndum de l'1 d'octubre i la llei que el regula. Ha estat organitzat per l'ANC, Reus per la Independència i Òmnium Cultural a motiu del començament de la campanya que simultàniament fem un centenar de municipis de Catalunya i en aquesta mateixa hora, tots igual. Per explicar-ho, tenim aquí entre nosaltres a dos oradors d'excepció que són el senyor Coromines i el senyor Ernest Benach. El senyor Lluís Coromines procedeix del món municipal, ja que ha estat alcalde de Castellar del Vallès, el poble on va néixer. Ha militat a Convergència Democràtica de Catalunya, en la qual va exercir en funcions diverses. Fou elegit diputat el 2003 i reelegit el 2006, 2010, 2012 i 2015. Va formar part de la mesa del Parlament el 2012 i com a vicepresident segon. I el 2015 va tornar a ser escollit com a vicepresident primer. En aquesta condició, els tribunals espanyols, com no havia de ser més, han considerat que ha de ser investigat, juntament amb altres membres de la mesa, com la presidenta, la senyora Carme Forcadell, per permetre un debat parlamentari. Ara li cedeixo la paraula al senyor Coromines. Bé, molt bona tarda, senyor alcalde, amic Carles. Gràcies per acompanyar-nos aquesta tarda a tots. Especialment content de poder compartir aquest acte amb un bon amic, un més company de mesa durant un bon temps, com l'Ernest Benach. I per tant, també dir-vos, com ha dit la presentadora, que estem fent en aquest moment 60 actes avui, però en 10 dies en fem un centenar a tot Catalunya per explicar el contingut de la llei del referèndum i tot allò que ens vulgueu dir també. Per tant, ara en l'acte farem una petita presentació tant en l'Ernest com jo, però també ens interessa molt escoltar els vostres dubtes i aquells suggeriments que tingueu del moment polític apassionant que estem vivint. De fet, ara baixant anàvem amb els grups de WhatsApp que tenim amb els diputats i diputades, cadascú anava penjant la foto d'allà on anava i realment hem tornat a viure aquella sensació de la campanya que vam fer ara fa gairebé 2 anys en què ens van comprometre a nivell polític, tant les entitats socials com els partits polítics que ens vam presentar a les eleccions amb una idea clara d'assolir la independència de Catalunya, d'arribar on som avui i per tant de portar el nostre país a les portes de la independència. Aquest acte i aquests actes els hem organitzat, deia abans, per explicar bàsicament el contingut de la llei del referèndum, però també us farem alguna pinzellada més de la situació que tenim avui a Catalunya. En la presentació també, honorat que fessin la referència a ser vicepresident primer del Parlament, condició que perdré la setmana que ve perquè, com sabeu, en Jordi Turull ha estat anomenat conseller de presidència i també tindré l'honor de ser, de fet vaig rebre el nomenament ahir, el president del grup parlamentari de Junts pel Sí i a partir d'ara doncs, també fer aquests mesos que venen tan apassionants doncs, amb aquesta condició. Bé, bàsicament, la llei és una llei senzilla, és una llei per poder votar. Recordeu que ens vam presentar amb una idea clara als partits sobiranistes de poder arribar a la independència i és veritat que inicialment el full de ruta no contemplava el referèndum. Però vam creure que era la millor manera de legitimar-nos, la millor manera de que fos el poble de Catalunya qui decidís quin camí vol emprendre. I per tant, hem estat tots aquests mesos treballant perquè això sigui així. La llei és una llei senzilla, és una llei que el que pretén finalment és donar-nos un marc legal per poder votar el dia 1 d'octubre. Té un preàmbul que bàsicament explica com hem arribat fins aquí. La primera part la coneixeu prou bé. Portem molt temps intentant fer
un referèndum pactat amb l'Estat. I ha estat impossible, sempre ens hem trobat amb una paret davant. I per tant, això ho recull el preàmbul i també recull la reivindicació del poble de Catalunya des que vam recuperar el Parlament als anys 80 de tenir aquesta capacitat, aquest dret d'autodeterminació. Finalment, també el preàmbul resol un dubte que evidentment tindreu tots. Nosaltres hem intentat, per les vies que l'Estat espanyol ens ha donat, fer aquest referèndum, però no hi ha hagut voluntat política. I per tant, el que hem hagut de fer és recórrer a una legalitat superior a la de l'Estat espanyol, que és la legalitat internacional. I es fa un esment d'aquelles normes a nivell de drets internacionals, de dret internacional, que ens emparen per tal de tirar endavant el referèndum. I per tant, solucionem ja en aquesta primera part de la llei, en el preàmbul, aquesta empara legal que tenim a través de la legislació internacional, que ha estat subscrita, a més, per l'Estat espanyol, però el propi Estat espanyol no és capaç de donar sortida a aquest dret d'autodeterminació d'una bona part del seu territori en aquest moment, com és el poble de Catalunya. D'altra banda, també la llei, dintre d'aquesta senzillesa, bàsicament només regula, i després us explicaré quina era la intenció inicial, que era bàsicament de fer una llei molt més complexa, l'anomenada llei de transitorietat, que després en faré una petita referència. La llei regula, d'una banda, el referèndum sobre la independència de Catalunya, d'altra banda, les conseqüències tant del sí com del no, i finalment crea un organisme independent, la Sindicatura Electoral de Catalunya, perquè com molts de vosaltres ja coneixeu, no tenim llei electoral pròpia. La llei electoral requereix 2/3 del Parlament, l'Ernest ho coneix bé perquè vam estar intentant-ho ja des de la seva època de president, però mai hem assolit els 90 vots necessaris per tenir una llei pròpia. Per tant, ens basem encara en les normes estatals, cada vegada que anem a unes eleccions, i en un organisme que és la Junta Electoral Central Espanyola, que és la que vetlla perquè hi hagi transparència, objectivitat, pluralisme, etc. Per tant, com que no tenim aquest organisme, el que fem en la llei és crear la Sindicatura Electoral de Catalunya, que ara us explicaré com es composa i quines funcions té, però són les tres bases d'aquesta llei. D'una banda, referèndum sobre la independència, de l'altra, aquesta sindicatura electoral, i tercera, les conseqüències del sí i del no. També en els primers articles diem una cosa que sembla òbvia. El poble de Catalunya és un subjecte polític sobirà. Per tant, ens constituïm, ens creiem allò que dèiem des dels anys 80, que som un poble que tenim aquesta etiqueta de nació, que volem decidir, que som subjecte polític, i aquest poble li passa al Parlament de Catalunya la seva representativitat, la seva sobirania, i nosaltres, que som els vostres representants, l'exercim a través d'aquesta llei per tirar endavant el referèndum. També diem en aquests primers articles que l'exercici que fem és un exercici de tornar la veu als ciutadans de Catalunya. Nosaltres sí que som els vostres representants, però el que fem al final no és allò que alguns deien que un dia sortiríem a un balcó o al Parlament de Catalunya, si fóssim prous, declararíem unilateralment la independència perquè ja tenim més diputats que els altres. Això no ho fem. El que fem és crear les condicions perquè, precisament, tot el poble de Catalunya, els que volen votar sí i els que volen votar no, puguin votar, i per tant el que fem és aquest exercici de democràcia directa que és el referèndum. Bé, segueix la llei amb la part jurídica que justifica el que us deia abans. Nosaltres exercim un dret que a nivell de dret internacional és el dret d'excepció, que l'únic que excepcionem, l'únic que no s'aplicarà durant aquest període, a partir de l'aprovació d'aquesta llei, de l'ordenament jurídic espanyol, són aquelles lleis que ens impedeixen votar. La resta de l'ordenament jurídic, evidentment, està vigent. Nosaltres, com a Parlament, no direm ara tenim una legalitat alternativa i farem el que ens donarà la gana a partir de demà. No ho fem. Senzillament, el que excepcionem són, i és el principi d'excepció, aquelles lleis que ens impedeixen fer un referèndum amb l'empara del dret internacional. I també aquesta llei, per aquest motiu, i per poder votar només, preval sobre la resta de les lleis. I per tant, aquesta llei jeràrquicament estaria per sobre. També la pròpia llei reconeix i empara a totes aquelles persones físiques, jurídiques i autoritats que participin a la celebració del referèndum. I per tant, es dona una empara legal perquè no hi hagi cap tipus de responsabilitats respecte a les persones o empreses que hi puguin participar.
Segueix amb les conseqüències i diem una cosa molt òbvia que podria subscriure a qualsevol llibre de P3, que si guanya el sí per un vot més, doncs som independents, i si guanya el no per un vot més, doncs es convoquen unes eleccions autonòmiques. I això ho diu amb un llenguatge més jurídic del que us he dit ara, però és obvi que les conseqüències del referèndum és que si els vots vàlidament emesos, és a dir, d'aquells, incloent els blancs, n'hi ha un més de sí que de no, el que es farà és un acte solemne de proclamació d'independència al cap de 2 dies després d'haver fet l'escrutini oficial dels resultats. Que això no són 2 dies immediatament després de l'1 d'octubre, sinó que s'ha de fer l'escrutini, pot haver-hi alguna impugnació, i una vegada resoltes les impugnacions, al màxim 48 hores, es convocaria un ple al Parlament de Catalunya amb què, d'una manera solemne, d'una manera oficial, proclamaríem la independència amb les conseqüències que això pertoca, que al final us explicaré. I evidentment també ho posem de manera clara perquè els del no tenen dret a saber quina és la conseqüència de si guanya el no, que si guanya el no es convoca de manera immediata unes eleccions autonòmiques i per tant no s'esgota la legislatura. De fet, portem només 2 anys de la legislatura, aquesta legislatura hauria d'acabar el 2019 i en canvi doncs, el que diem aquí és que si guanya el no es convocaran immediatament eleccions autonòmiques. També es determina qui vota, que és una de les preguntes habituals. Així com en el 9N vam deixar votar doncs, les persones de més de 16 anys, allò, com sempre, doncs, aquí s'aplica. Voten totes aquelles persones que poden votar habitualment en unes eleccions al Parlament de Catalunya. Per tant, majors de 18 anys, no inhabilitats, etc etc. I, evidentment, els residents de l'estranger. Aquí faig un parèntesi. Els residents de l'estranger, per poder votar, han d'estar inscrits en el que es diu CERA, que és el Censo d'Espanyoles Residentes Ausentes, que totes les persones que van a viure fora, que tenen la residència, o sigui que tenien l'empadronament, la veïnatge civil a Catalunya, i s'han anat a viure fora, s'han de registrar en aquest cens per poder votar. Si no estan registrats en aquest cens, ara ja no podran votar. A més, el Departament d'Exteriors de la Generalitat ha creat un registre en aquests que ja estiguin empadronats en aquest registre, el que estiguin registrats en aquest registre, s'hauran de registrar en aquest registre d'exteriors, que és molt fàcil, que és un moment, i podran votar si es compleixen aquestes dues condicions. Si teniu algun company, algun amic que està a l'estranger i no està inscrit en el CERA, l'única solució per votar serà venir. Per tant, que agafin un avió i que vinguin aquí, que ens interessarà no perdre cap dels vots. D'acord? Què més? Les paperetes, obvi, fem una sola papereta, es podria haver votat per 2 paperetes, s'ha optat per 1, amb 2 opcions, el sí i el no, i el vot en blanc podrà ser tant algú que no marqui cap de les 2 opcions o algú que posi un sobre a la urna sense la papereta. I per tant s'ha optat per aquesta solució. Es faran 2 decrets, un de convocatòria, que malgrat que la data la sabeu, l'hem fet pública, etc., hi haurà un decret formal de convocatòria dient que convoquem aquest referèndum el dia 1 d'octubre del 2017, i un 2 decret que, per la premura de temps que hem hagut de fer tot plegat i, com sabeu també, per la pressió que hem tingut de l'Estat espanyol, aquest 2 decret és un decret de normes complementàries que desplegarà tot el que la llei no pot preveure o no ha pogut preveure. I, per tant, temes com l'inici i l'acabament de la campanya i temes com els models oficials de paperetes, l'acreditació d'organitzacions interessades. Les organitzacions interessades són aquelles organitzacions que s'han de registrar a la sindicatura electoral i poden fer campanya a favor del sí o campanya a favor del no. És a dir, si l'ANC, Òmnium, etc. es volen registrar, podran fer campanya. I, en sentit contrari, si, per exemple, la societat civil catalana volgués fer a campanya a favor del no, doncs també es podria registrar. La campanya, l'administració ha de ser neutral, i així es diu la llei. L'administració podrà fer una campanya de difusió del referèndum per incentivar que la gent vagi a votar, però evidentment no pot fer campanya a l'administració, al govern de la Generalitat, a favor del sí o a favor del no. I els espais electorals seran, igual que unes eleccions normals, a repartir pels grups parlamentaris que tinguin representació, excepte que hi haurà un 70% que serà pels partits o agrupacions parlamentàries i l'altre 30% serà per aquestes organitzacions que us he dit, aquestes organitzacions interessades que vulguin fer campanya pel sí i campanya pel no. Tant els mitjans públics com també en els espais públics que cedeixin els ajuntaments. Garanties. Hi ha 2 garanties bàsiques. D'una banda, l'administració electoral, que és la sindicatura electoral que us explicava abans. És un organisme que es crea nou,
És un organisme que l'escollirà el Parlament de Catalunya a proposta dels grups parlamentaris. S'escolliran 5 membres. Aquests 5 membres hauran de tenir majoria absoluta en el ple del Parlament per ser escollits. I aquestes 5 persones seran les que vetllaran perquè el procés sigui neutre, sigui objectiu, sigui plural, sigui transparent i, per tant, que es faci tot d'acord amb les garanties que se'ns exigeix a nivell internacional. Alhora, hi haurà una segona garantia que seran els observadors internacionals electorals. Hi haurà una missió que ja s'està treballant de persones de prestigi, de llarg recorregut a nivell de transparència internacional, a nivell també de garanties en diferents processos electorals. Aquesta missió internacional serà la que vetllarà perquè es facin bé les coses tant a la sindicatura electoral com als que estiguin a l'organització més per part de govern. Aquesta sindicatura, deia, la composen 5 membres. Hi haurà, a més, una sindicatura electoral a cada demarcació, Tarragona, Lleida, Girona i Barcelona. I, sentiu bé o no? Que no se sent prou bé. Potser, ja ho veuràs. Bé, ara segur que sí. Deia que hi haurà, a part de la sindicatura electoral catalana, la de tot Catalunya, la nacional, hi haurà 4 sindicatures que tindran 3 membres a cada sindicatura que decidiran aquells conflictes que hi hagi a nivell local, a nivell comarcal, a nivell de vegueria, etc. Per tant, si, per exemple, doncs aquí a Reus, el dia de les votacions o abans de les votacions teniu qualsevol conflicte, doncs el que haureu de fer és fer la reclamació davant de la sindicatura de la demarcació del Camp de Tarragona. Aquesta sindicatura només servirà per aquestes eleccions, per aquest referèndum i prou. Més coses. Els locals. Hi ha hagut molta polèmica sobre quins locals hi haurà. Sempre anem dient que farem les coses com sempre. Es demanaran als ajuntaments quins són els locals que cedeixen i mirarem que siguin els locals que habitualment tothom va a votar. Sabeu que en les eleccions habitualment hi ha locals que són públics, però a vegades hi ha locals que són d'escoles concertades, inclús en alguns casos que són d'entitats. I per tant, hi haurà una primera petició per part del Govern de la Generalitat o de l'Administració Electoral, per ser més exactes, de quins són els locals que cedeixen. Si no es compleixen doncs, d'alguna manera tots els requisits perquè aquests locals puguin ser oferts per la votació, la Generalitat després de manera supletòria podrà designar locals alternatius als que habitualment es vota. D'acord? Per tant, està assegurat que si algun municipi, per exemple, no vol cedir locals, doncs està garantit perquè podrà fer la Generalitat que hi hagi locals per votar. El cens, donarem detalls en els propers dies sobre el cens, és un dels temes més punxeguts, dels més sensibles, i hi haurà cens. Estar en aquest cens no és voluntari, és el cens de totes les eleccions, per tant, ja hi som. I alhora, d'aquest cens es trobaran les persones que formaran part de les meses electorals. Cada mesa hi haurà 3 persones titulars i 3 suplents. I direu, bueno, i si els designats no hi volen anar, doncs com qualsevol altra elecció, si els suplents tampoc hi van, doncs sabeu, pels que ja heu fet moltes eleccions, que les persones que estiguin en el col·legi electoral a la primera hora de votar poden formar la mesa. Això és el que diu actualment ja la legislació, no és cap xurro, no és cap invent que ens hagin fet ara, sinó que és la legislació electoral ara que funciona ara també. Respecte als representants de l'administració, la polèmica de si ho utilitzarem o no utilitzarem funcionaris, habitualment ja és voluntari. Els secretaris dels ajuntaments sí que feien una funció dintre l'administració electoral, substituint tot això pels agents electorals. Hi haurà unes 7.000 persones que s'hauran d'apuntar voluntaris en aquesta administració electoral, que es validarà una per una el nom d'aquestes persones per part de la sindicatura electoral i que per tant no s'obligarà a cap funcionari a fer cap funció, igual que passa en totes les eleccions. Per tant, no és cert que utilitzarem funcionaris per fer les eleccions. Si alguna d'aquestes persones voluntàries a més és funcionària, no és cap problema, però no cal ser funcionari per fer aquesta funció. Funcionari i funció. Bé, vaig acabar amb la llei, que és...
L'altre dia va passar una cosa quan estàvem explicant tu això en el Teatre Nacional i abans al Parlament, que les lleis són feixugues i els que n'hem fet moltes, la veritat és que, i els que som advocats encara més, arriba un moment que d'articles i articles, i l'altre dia ens van aplaudir explicant una llei, això no havia passat mai, explicant aquesta llei, que normalment la gent se'ns adorm quan expliquem lleis. Bueno, què més tenim en la llei? Les normes supletòries. El que us deia abans, tot el que no està previst en aquesta llei segueix funcionant el dret local, el dret autonòmic, el dret estatal, les normes internacionals, els convenis internacionals, tot és vigent. És a dir, tot allò que no hagin previst s'aplicarà a la legislació que actualment està en funcionament. Per tant, no hi ha cap buit legal en aquest sentit. La llei, com us deia abans, acaba la seva vigència una vegada s'han publicat els resultats oficials, excepte el que disposa l'article 4, que és allò que us deia, les conseqüències del sí i les conseqüències del no. Per tant, la llei se seguirà aplicant, si es vota sí, per aconseguir doncs, ja aquest ple de, que es faria al cap de 48 hores per proclamar la independència, i si es vota no, doncs, a través de la convocatòria de les eleccions autonòmiques. Fora del que és la llei, sí que us volia comentar quatre coses, ja li passaré la paraula a l'Ernest i després qualsevol pregunta que tingueu doncs, intentarem contestar-la. Fora el que són les lleis. Inicialment vam pensar fer una sola llei, la que vam dir que era la llei de la transitorietat. I us explicaré com pensem que hauria de seguir això i per tant que també en tingueu coneixement i ens ajudeu a explicar-ho, perquè aquests temes són complexos, són farragosos de vegades, però és bo que tothom els sàpiga. Hi ha una part de la llei que arriba fins al dia 1 d'octubre. Si guanya el sí i es fa aquesta proclamació de la independència, hem de preveure el període que va des d'aquesta proclamació de la independència fins que hi hagi unes eleccions constituents, que ja serien les eleccions de la República Catalana. Però pel mig hi ha un període que s'ha de preparar tot això. I és un període que pot anar entre 6-9 mesos i que hem de tenir una legislació pròpia, que no podem emparar-nos amb la legislació espanyola, evidentment, sinó amb una legislació pròpia. Si ens legitimem perquè la participació és alta el dia 1 d'octubre, perquè guanya el sí, el Parlament de Catalunya farem aquesta proclamació i, per tant, en aquell moment hi haurà d'haver una legislació pròpia que ens empari. I això és la llei de transitorietat. És la llei que ha de regular aquest període. I aquesta llei ho regula tot. Aquesta sí que ho regula tot. Inicialment vam pensar de fer aquesta llei ja directament i a dintre que hi hagués el tema del referèndum. Però de la manera que l'Estat ha actuat ens va semblar més oportú, ens va semblar molt més legitimador, ens va semblar que tindria molta més força, que en aquest període l'enfrontament teòric amb l'Estat no sigui per una llei de la independència, sinó que sigui per poder votar. I per tant, una vegada legitimats, a partir de l'1 d'octubre s'aplicaria la llei de transitorietat, però abans el que li estem dient a l'Estat, volem votar. I volem legitimar-nos per poder seguir el camí que vulgui el poble de Catalunya. I per això al final vam fer dues lleis. Primer el referèndum i després la transitorietat. La transitorietat què regula? Doncs tot. Primer de tot, doncs, proclama la República Catalana, proclama que el poble de Catalunya és sobirà, parla de llengua, parla de drets, parla de pensions, parla d'economia, parla de la successió dels ordenaments jurídics, de l'ordenament jurídic espanyol a l'ordenament jurídic català, de la successió d'administracions, del que passa del passat de l'administració estatal a l'administració catalana, parla de totes aquelles qüestions doncs, que s'han de tenir regulades, que hem de tenir empara legal per tal de viure aquest període transitori. Però només aquest període transitori, per què? Perquè aquesta llei l'aprovarà un Parlament, que som el que estem actualment, que no estem legitimats per fer més que això. No farem la Constitució catalana amb aquesta llei. No es pot fer. Si guanya el sí en el referèndum, hi haurà aquest període transitori, aprovarem la llei al Parlament de Catalunya d'aquest període transitori, però després hi haurà unes eleccions constituents, escollirem els nostres representants ja de la República Catalana i aquests sí que estaran legitimats previ a un procés constituent que consultarem a tothom com creu que ha de ser les línies bàsiques de la Constitució catalana, aquests estaran capacitats i legitimats per fer la primera Constitució catalana. I per tant, després sí, després de les eleccions constituents, ja es podrà tirar endavant aquesta Constitució que igualment s'haurà de referendar per part del poble. Per tant, no anem a regular amb la llei de transitorietat res que vagi més enllà del que podem regular, que és un període transitori. Res més. I per tant això ho hem de saber explicar entre tots per tal que la gent no se'ns espanti més del compte.
I quin calendari tenim actualment? I parlarem un moment en aquest part final del reglament que en el proper ple portarem a aprovació el reglament del Parlament de Catalunya. El calendari que tenim, som molt conscients que hem arribat al punt que volíem arribar. Per l'1 d'octubre falten 70 dies. Ara ho veiem amb certa normalitat, però no tenim gens de normalitat amb els nostres adversaris polítics amb l'Estat espanyol. Aquest mateix acte, ara fa 15 dies al Teatre Nacional, l'endemà anaven a la Guàrdia Civil a demanar qui havia pagat el local. Ens està perseguint. I jo mateix, com s'ha dit abans, doncs, tenim dues querelles per formar part de la mesa per haver permès debatre sobre això. La Carme Forcadell, l'Anna Simó, la Ramona Barrufet, i jo mateix, i també hi van afegir finalment en Joan Josep Nuet. Aquesta situació en aquests 70 dies seguirà així i no ens ha d'espantar. No ens ha d'espantar. Tenim la raó. Nosaltres estem demanant votar, estem demanant decidir el nostre futur. Ells ens estan tirant a sobre els tribunals, la policia, la fiscalia, avui el Tribunal de Comptes reclamant els 5 milions a la Irene, l'Artur Mas i la Joana Ortega. Per tant, estem en una situació que el que us hem de demanar sobretot és que allò que ens havíeu demanat a nosaltres, no ens falleu, els polítics, ara us ho demanem a vosaltres, no ens falleu al poble. Si vosaltres, massivament, en aquest tram final, no ens doneu suport, si no li donem una demostració a l'Estat i al món que aquest moviment, lluny d'afeblir-se, s'ha carregat de piles amb l'Operació Catalunya, amb les clavegueres de l'Estat que vam veure en el reportatge de TV3, ens hem carregat de piles i la legitimitat per tirar endavant, si en aquest tram final fallem, res haurà valgut la pena. I alguns, a més, pringarem molt, perquè haurem estat donant la cara per tots vosaltres, creient-nos-ho, que ens ho creiem, i a més, molt honorats de representar-vos en aquest moment. Per tant, el que us hem de demanar, sobretot, és que també en aquest tram final estigueu al nostre costat i nosaltres al vostre. Estem tramitant la manera en què arribarem en aquest tram final. Vam fer una modificació del Reglament de Catalunya per habilitar de quina manera aprovaríem la llei del referèndum. Per habilitar-ne una més. De fet, hi ha com a mínim quatre fórmules, i l'Ernest ho sap prou bé, per aprovar una llei al Parlament de Catalunya. N'hem habilitat una més, que és la lectura única, que és una fórmula que estreny els tràmits i que ens permet arribar bé a l'1 d'octubre. N'hi ha una altra també, amb el reglament en mà, en cas de que ens suspenguin la reforma del reglament. I si cal, l'exercirem, aquesta altra, que també és encara amb tràmits més ràpids, i és legal. Entre altres coses, aquesta que estem tramitant ara, el Congrés dels Diputats va fer la modificació de la llei del Tribunal Constitucional i també reformes importants com la corona a través de la lectura única. Per tant, no és un tràmit que ens l'inventem nosaltres. Ah, si ens ho suspenguessin, que és possible, encara tenim un altre tràmit. Nosaltres aprovarem una llei de referèndum al Parlament de Catalunya. Ho farem. I el dia 1 d'octubre hi haurà urnes. Les posarem. El que hem d'aconseguir és que aquell dia hi hagi una participació massiva, que hi hagi garanties, que donem un exemple de democràcia al món i que finalment el sí guanyi i que podrem tenir endavant una independència. Estic convençut que sereu al nostre costat. Moltes gràcies per escoltar-me. Bé, el senyor Benach, Ernest Benach, no li calen gaire presentacions. Tots ho coneixem perquè és reusenc. I com a reusenc, i a nivell local, és un dels fundadors de l'agrupació La Mulassa i, a més, va ser també fundador dels Xiquets de Reus, no em puc apartar, que si no, no se sent, dels Xiquets de Reus, i que durant anys se va implicar molt i que va ser cap de colla. Bueno, entre altres coses, també, clar, ha sigut l'expresident del Parlament de Catalunya. Doncs, com vulguis, eh? Bona tarda. A mi també fa molta il·lusió compartir escenari amb el Lluís. Havíem compartit escenaris, però d'una altra manera.
I, en definit... Molt bé. I, en definitiva, ell ara sí que està absolutament a primera línia i amb una primera línia amb molt de risc. Jo, en canvi, estic més aviat a la vostra línia, que és una línia que ens ho mirem i que ens esteu absolutament esperançats amb el que vindrà i que també tenim la nostra funció. Per tant, permeteu-me que ell ja s'ha explicat tot molt ben explicat i que després hi ha preguntes per si hi ha algun dubte més concret, permeteu-me fer algunes pinzellades que, bueno, penso que es poden ajudar i que, d'alguna manera, si més no, ens poden ajudar a convèncer-nos encara més, no del tema, perquè esteu tots més que convençuts, sinó de les actituds que hem de tenir d'aquí endavant. Mireu, d'entrada, jo crec que dels que estem avui aquí, que som els convençuts, no tothom hauria posat la mà al foc que avui estaríem aquí, que avui arribaríem fins aquí, en el qual el vicepresident del Parlament de Catalunya ens està explicant exactament com funcionarà tot plegat, quins són els passos que queden, entre altres coses perquè hem arribat ja molt lluny. Mai havíem arribat tan lluny i, per tant, a més, l'escenari proper, que és a tocar, està molt ben planificat. Per tant, des d'aquest punt de vista, primera reflexió, primera pinzellada, ens ho hem de creure més encara. Els que som aquí ens ho creiem molt, ja ho sé, però més. I sobretot hem de convèncer aquells que tenim més propers que també siguin absolutament conscients del que estem vivint. Aquí no pot fallar absolutament ningú. Ningú. Ells no poden fallar. Estan demostrant que no fallen, però nosaltres tampoc. Segona, s'ha dit molt sovint, i jo penso que és una de les expressions més boniques que he vist mai en política, que estem protagonitzant la revolució dels somriures. I penso que és una expressió absolutament afortunada, perquè és veritat. La manera que hem expressat el nostre desig, els nostres anhels, la manera que hem sortit al carrer, la manera que hem fet les coses sense ni un incident mínim, sense cap mena de violència, és exemplar en el món. És exemplar en el món i en la història. Per tant, la revolució dels somriures és una expressió afortunadíssima. Però la revolució dels somriures és una revolució. És un procés revolucionari. I que no s'espanti ningú. Un procés revolucionari, què significa? Doncs que estem transformant radicalment l'estat quo, la societat, el lloc on estem vivint. Estem obrint una porta, no sabem on ens portarà, intentarem fer-ho el millor possible, però estem obrint una porta per entrar en un escenari totalment diferent, i això és una revolució. I això és història. I sabeu què? Vosaltres sou la història en aquests moments. Som la història i l'estem protagonitzant. I això és una cosa que només passa una vegada a la vida. L'altre dia vaig llegir un article de José Rodríguez, a les xarxes se'l coneix com Trinitro, és un personatge interessant de l'entorn d'UGT, persona immigrant, que ha fet moltes aportacions en aquest sentit i aportacions molt crítiques de vegades. I ha fet una reflexió molt humana, és un article que sortia al Punt Avui, us el recomano. Feia una reflexió molt humana en el sentit que deia: a la vida ens passen coses que després amb el temps ens n'adonem que no hem acabat d'encertar-la, que no hem apostat en aquell moment pel que havíem d'apostar. I parlava de coses tan elementals com aquell petó que no li vas fer amb aquella nòvia o amb aquell novi que tenies, en aquell moment precís que calia fer-li, o aquella oportunitat de feina que vas deixar passar perquè, ves, era una mica arriscar més del compte, o parlava de coses tan elementals com un viatge que els teus amics havien organitzat i que al final no t'hi apuntes perquè et fa peresa. I coses tan bàsiques com aquestes, coses que després a la vida t'ha demostrat que sí, que ho havies d'haver fet. Ara és un moment d'aquests. Ens empenedirem per sempre més nosaltres i les generacions que vindran si ara no fem tot el que s'ha de fer. Tot el que s'ha de fer. L'altre dia pensava també, arrel d'un altre article, perdoneu que us posi exemples d'articles, però és que reivindico de passada la qualitat literària dels nostres prohoms que defensen tot el tema aquest en relació a altres articles que surten en altres parts de l'Estat. Jo aquí llegeixo arguments, llegeixo reflexions, llegeixo filòsofs, llegeixo gent que està posant negre sobre el blanc reflexions interessants que et fan pensar, que et fan dubtar. A l'altra banda, normalment el que trobem són insults, desqualificacions, a la més, diguem-ne, poc agradables. No? Per tant,
Aprofito per explicar-vos algun, però sobretot per reivindicar-los, perquè em fa l'efecte que ho escriuen bé i, a més, d'una manera absolutament intel·ligent. Doncs bé, vaig llegir un article del Xavier Antich, un dels filòsofs de referència en aquests moments al país, que el títol em va fer pensar en el Guardiola, perquè parlava de perseverança i tossuderia. I vaig recordar aquell Guardiola primer, que surt de la primera roda de premsa que fa quan és fitxat entrenador del Barça, que parla de perseverança, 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 no? Com a fórmula d'èxit, com a fórmula per guanyar. I a fe de Déu que ho va aconseguir. La primera perseverança ja van ser 3 títols, vaja, 6 títols seguits, no? I automàticament vaig fer aquesta liaison, no? Aquest enllaç, d'alguna manera, de la perseverança per guanyar amb la perseverança que ens estava explicant el Xavier Antich en el seu article. I ell posava la contraposició tossuderia en relació a la perseverança, no? Què és la tossuderia? Doncs la tossuderia, d'entrada, està determinada pel passat, està determinada per la rigidesa i, sobretot, està determinada pel sotmetiment a un prejudici. O sigui, la tossuderia és una presa de decisió que està fixada, que no es pot bellugar, i tant li fa la racionalitat del judici que hi pugui haver. És això, i això, i s'ha acabat. En canvi, la perseverança és una virtut que està orientada al futur, no pas al passat, que provoca la mobilització de totes les facultats en la prosecució d'alguna esperança, precisament, i ho fa amb tanta força que cap impediment és mai suficient per aturar. Ni cap impediment és suficient per abandonar l'objectiu. Per tant, fixeu-vos, la perseverança és pensar en el futur, és tenacitat, és voluntarisme, és insistència, és decisió. La tossuderia és tot una altra cosa. L'article, el destacat de l'article, deia una cosa que em sembla que retrata perfectament el que ens està passant. La perseverança és el motor de la història. La tossuderia és la paràlisi de la història. Per tant, fixeu-vos l'actitud del govern de l'Estat. És d'una tossuderia immensa. Ells estan instal·lats al seu statu quo jurídic i d'aquí no els treus. Quan diuen això del diàleg, que no hi ha manera de dialogar, senzillament és perquè són tossuts. Quan fan el que fan és perquè són tossuts. En canvi, fixeu-vos amb la nostra actitud. Estem mirant el futur, estem intentant construir una cosa nova i ho fem a partir de l'esperança i de la voluntat de tanta i de tanta gent. Som els perseverants. Som els perseverants d'aquesta pel·lícula. I per tant, amb perseverança hem de continuar treballant. I encara una darrera referència a un altre article d'una altra persona sàvia d'aquest país, el Salvador Cardús. Aquest m'ha vingut al cap, també llegint avui els mitjans, que el fiscal Maza és aquest que va amenaçant de manera permanent. L'última amenaça, avui hi ha hagut 2 amenaces grosses, no? Una, l'amenaça, diguem-ne, al president Mas, a les conselleres Rigau i Ortega, en la qual se'ls amenaça justament en què se'ls demanaran els 5 milions d'euros que va costar el 9N i, per tant, s'anirà directament contra el seu patrimoni. Amenaça grossa. Però després hi havia una altra amenaça, també molt greu, en què el fiscal Maza deia: no descarto anar contra les persones que facin de voluntaris en tot aquest procés. Però fixeu-vos, amenaces als voluntaris, amenaces als funcionaris, amenaces als Mossos, amenaces als polítics, bueno, en algun cas hi ha més que amenaces, amenaces a les empreses que puguin concertar la venda d'urnes o d'altres coses necessàries pel procés. És la seva actitud, l'amenaça. Quan l'Estat només sap amenaçar, la primera conclusió és que ho té complicat per guanyar. Per tant, aquesta és una força que nosaltres tenim i que hem de saber aprofitar. Però la segona conclusió, i penso que és la que hem de posar damunt de la taula, i sobretot és la que feia reflexió el Salvador Cardús, és la por. És veritat que hi ha gent que té por, i tant que sí, i és normal. Tenir por no és dolent, en cap cas. De fet, la por el que fa és advertir del perill, i la por el que fa moltes vegades és activar-nos i posar-nos en estat d'alerta davant d'una situació que, a més, segurament si fem les coses bé, és aquesta mateixa por que ens permet respondre adequadament amb aquestes amenaces i fins i tot superar-les amb èxit.
No tenir por, no tenir por, és tan perillós com tenir-ne massa de por. No tenir por probablement és una temeritat i una imprudència. Tenir massa por provoca la paràlisi. Deixeu-me llegir una frase d'un personatge nefast, però que és absolutament ha marcat tendència al llarg dels anys. Deia aquest personatge: a la gent no li agrada la guerra, però sempre pots aconseguir que acabin obeint els líders. Tot el que s'ha de fer és dir-los que seran atacats i acusar els que volen la pau de poc patriotisme i de donar i de posar el país en perill. Funciona a tot arreu. Us llegeixo la mateixa frase, canviant només dues paraules. A la gent no li agrada el conflicte, però sempre pots aconseguir que acabin obeint els líders. Tot el que s'ha de fer és dir-los que seran atacats i acusar els que volen la independència de poc patriotisme i de posar el país en perill. Funciona a tot arreu. Era Hermann Göring, un personatge nefast i odiós, nazi, que va marcar molt les pautes de com se feia la publicitat en aquell moment al Tercer Reich. Pautes que després han continuat funcionant. Pautes que després han continuat funcionant. I pautes que en definitiva s'estan aplicant d'alguna manera en aquests moments. Per tant, la por no l'hem de tractar d'una altra manera. Fins i tot penseu que fer por d'una manera moderada i continuada pot ser molt més efectiu que no pas fer-ho descaradament. No? En el fons, el que està fent la vicepresidenta del govern, la Soraya Sáez de Santa Maria, és això, és exactament això. És constant, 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 cada dia, cada setmana, cada roda de premsa, sempre l'està fotent i sempre acaba en aquesta direcció. Per tant, no hem de patir per la por. No hem de patir per la por. És normal tenir-ne. I només des de la consciència del risc es pot actuar de manera adequada. En aquests moments, el que necessita aquest país, i jo crec que ho té, són líders que desafien la por, no que la menys tinguin. I si a nivell nacional necessitem líders i els tenim que desafien la por, per tant, no que la menys tinguin, sinó que actuïn clarament, això ara ha de baixar. I ho necessitem en tots els àmbits. I nosaltres mateixos, tots els que estem avui aquí, hem de tenir aquesta actitud desafiant amb la por. El Lluís ha dit, no ens falleu. Jo, com que estic més baix que dalt, per entendre'ns, penso que no us fallarem, perquè hem arribat fins aquí i no ha sigut gens fàcil. I hem arribat per camins diversos, molt diferents. Hi ha gent que fa pocs mesos que no s'ho creia, això, i ara s'ho creu més que d'altres que potser fa molts anys que s'ho creien. Però és evident que les coses estan canviant. La societat on vivim s'està transformant molt de pressa. Mireu, aquest rosa hem tingut un exemple fa pocs dies, que és absolutament una mostra claríssima de com canvia la societat i com canvia el món. Es va fer un acte aquest cap de setmana passat de recuperar la memòria històrica d'aquest país, dels Reus, els bombardejos que hi va haver a Reus a la Guerra Civil, i es va fer d'una manera molt ben feta. Però el més important de tot, sabeu què era? Que la generació dels meus fills, de la generació aquesta que ara en té 20 i molt pocs, va homenatjar de manera desacomplexada, solemne i ben feta la generació dels meus avis, dels que van patir la guerra, dels que van haver de marxar a l'exili, dels que van patir tot un seguit de barbaritats impròpies d'una societat civilitzada. Això fa uns anys, fa pocs anys, era absolutament impensable i ara és una cosa normal. Per tant, fixeu-vos que estem avançant i ho estem fent de manera molt ben feta. Per tant, Lluís, jo crec que no us fallarem. I per no fallar-vos, vosaltres heu de complir tota una sèrie de requisits, però nosaltres també. Els anuncio. Intel·ligència, més que mai. S'ha de ser molt intel·ligent en allò que es faci, en els passos que es donin, la mesura exacta de cada cosa. Habilitat per donar-los. Perseverança, ja ho hem dit. Coratge, el coratge com aquest antídot
que deia abans de la por. Unitat. I unitat vol dir generositat. Tenim diferències, clar que sí. Els que estem aquí, segurament que ens costaria molt, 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 molt posar-nos d'acord en més de tres coses, segur. Però i què? El moment d'ara ens reclama precisament que ens posem d'acord en la més important. I això vol dir generositat. Vol dir complicitat. Vol dir capacitat de treball, no de fallir. No ens cansarem, absolutament, no ens cansarem. I per tant, si som capaços de complir, i sou capaços de complir, de ben segur que no us fallareu. Us he parlat de la por. Acabo amb una cançó de Raymond. Contra la por és la vida. Contra la por som nosaltres. Contra la por és l'amor. Contra la por, sense por. Bé, ara es toca a vosaltres. Qui vulgui preguntar algun dubte, algú que no ho hagi entès, el que sigui, és el moment. Una pregunta. Hi haurà vot per correu? A veure, no sé si això... Sí, funciona? Sí. La llei preveu el vot per correu i que el desenvoluparà el govern en el seu moment. Sigueu conscients d'una cosa per això. No sé que sigui una causa molt, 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 molt gran. Aquell dia, vot presencial, cues, com més gent millor, i tinguem present que per molt que el vot per correu el puguem habilitar, si tenim la situació que tenim amb l'Estat, si habitualment en correus tenim problemes, imagineu-se, doncs amb una situació com aquesta. Per tant, a no ser que hi hagi algú que realment tingui molts problemes, i reitero, la llei ho preveu, i el govern ho ha de desenvolupar, heu de demanar que sigui presencial i que la gent es quedi. Ja va? Els membres de les meses, en les eleccions, com sempre, hi ha una sèrie de persones elegides que tenen un mínim d'estudis per ser vocal i uns altres estudis per ser president de mesa, i en principi això ho rifa l'Ajuntament. De tal manera que tothom és elegit, és a dir, no hi ha uns voluntaris, vull dir, diu, t'ha tocat president de mesa, doncs te toca, no? Ara també serà així, i la segona part de la qüestió és, i aleshores els voluntaris faran una altra cosa diferent, m'imagino, que no pas formar part de les meses. Ho tinc ben entès? Exacte. Els voluntaris no formaran part de les meses, eh? Els voluntaris col·laboraran amb l'administració electoral i, per tant, seran els agents electorals, locals, comarcals, que faran tasques d'agents electorals, i no seran els membres de les meses. També ens han preguntat a municipis petits si és bo que els regidors estiguin a les meses. Millor que no. Els regidors, l'alcalde, no cal. Millor que no. Per què? Perquè ho hauríem de fer com sempre, i per tant doncs, hi haurà un sorteig. Dintre del sorteig, l'administració electoral pot fer el que habitualment doncs, es fa als ajuntaments, que per ser president de mesa hi hagi nivell A o B d'estudis, i per tant, perdó, posat en A i B d'estudis superiors o diplomatures, i si no hi ha, doncs després evidentment doncs, seguim. Però que habitualment es fa això en els sortejos, i per tant ja es té en compte. L'administració electoral això ho podrà fer, i per tant el més lògic és que ho faci. Per què? Perquè disposarem de tots els cens, per tant, com una situació normal.